Com deia, centrarà en els aspectes generals que tenen major incidència pràctica al món local, deixant de banda transparència i dret d'accés que són objecte de posteriors presentacions. Eh, primer de tot, m'agradaria presentar-vos l'estructura de la meva exposició. Eh, primer presentaré la guia que ha comentat el, el, secretari, que es va presentar ahir, eh, els seus objectius, la seva estructura, després els aspectes generals de la llei, eh, les definicions prèvies, l'entrada en vigor, el desenvolupament reglamentari de la llei, els ens obligats al seu compliment i al seu àmbit d'aplicació. I finalment introduiré una mica la problemàtica dels responsables. Eh, abans de començar, sobreentenc que la llei almenys ha llegit una mica i, bueno, us l'heu estudiat i per tant passaré per algunes definicions que ja estan a la llei, la seva estructura, finalitats, objectius, etc i intentaré anar al gra amb el que us pot ser realment d'utilitat dels aspectes generals i finalment introduiré una mica la problemàtica dels responsables per tal que la meva companya l'Elisenda us en parli després més detalladament eh... bueno, Com ha comentat el secretari de Cooperació i Coordinació eh... ahir, matí, ahir matí la vicepresidenta del govern va presentar aquesta guia que és l'aplicació de la llei 19-2014 del 29 de desembre de transparència i accés a informació pública i bon govern a les entitats locals aquesta guia, com ja s'ha explicat, s'ha liderat des de la Secretaria de Cooperació i Coordinació de les Administracions Locals del Departament de Governació i neix de la col·laboració d'aquesta Secretaria amb les quatre diputacions catalanes, les principals eh, associacions representatives del món local i el Consorci AOC. Ehm, us preguntareu per què hem hagut de fer una guia. Eh, es va considerar que eh, en el seu moment que la guia era potser l'instrument idoni per dotar els governs locals, i no només els governs locals, sinó també els operadors i tècnics locals, d'un màxim consens per tal per aplicació de la llei de 19-2014 i també per oferir la necessària seguretat en la seva aplicació, en la seguretat jurídica. Amb això no volem dir que la llei de transparència no ofereixi seguretat jurídica, sinó que, com totes les lleis, en allò que ofereix múltiples interpretacions o que podia generar dubtes al món local, es va creure convenient que les institucions supramunicipals es fixessin uns criteris únics per tal d'uniformitzar la seva interpretació i així ajudar els gens locals en la seva aplicació i implementació. I més en un tema tan innovador pel món local com és la transparència, ja que fa dos dies trobàvem pocs indicis en la nostra normativa que fessin pensar que la transparència es convertís en el trending tòpic jurídic que és ara. Eh, a part dels articles genèrics de la Constitució de participació 23-105 de l'Estatut d'Autonomia, i de l'article 35 de la llei 3092 que ja feia pensar que seria l'article on s'ubicaria l'actual eh, dret de l'accés a informació pública, arxius i registres, només existia normativa sectorial que fessin pensar en obligacions de transparència com per exemple normativa de contractació, de subvencions, de presentació de pressupostos i liquidacions, medi ambient, etc. En canvi, com dèiem, actualment la transparència ha passat a ser una matèria regulada més amb una llei estatal i eh, una llei autonòmica d'aplicació. I només fa falta veure el plena que està aquesta aula com per entendre la importància que li doneu vosaltres també a la transparència i les expectatives que, que genera la seva propera entrada en vigor. Eh, I bé, és normal perquè la llei imposta llistats llarguíssims d'obligacions i de responsabilitats que afecten no tan sols als, als càrrecs sinó també a determinat personal de l'administració i que si no es compleixen el règim sancionador eh, és de por. I per això, com creiem que a partir d'ara la transparència s'incorporarà al món local com una matèria més a estudiar i a aplicar, com l'urbanisme, la contractació personal, medi ambient, etc., era convenient tenir una guia per a la seva implementació al món local per dotar els futurs tècnics i responsables de la transparència que proliferaran eh, de la màxima seguretat jurídica. Per això la guia té els objectius següents. Explicar la llei en clau local, eh, com sabeu la llei no només s'aplica als ens locals i per tant era necessari un exercici previ per veure com s'aplicava només en aquests. Un altre objectiu era plantejar un, un full de ruta amb accions concretes que els ens locals han de fer per donar compliment a la llei. En aquells casos on hi ha diverses possibilitats, marcar la ruta idònia era el prioritari. I després donar resposta als dubtes com he dit, i, i aspectes més conflictius que l'aplicació de la llei pot generar a l'ens local posant exemples en els punts que, que queden més, menys, menys clars la llei, ai, la, perdó, la guia s'estructura en un format de preguntes i respostes que bé, bueno, bé, bé a ser les que nosaltres ens formulàvem al, al, llegir, al llegir la llei eh, i s'estructura en una presentació de la llei i la definició dels seus àmbits materials els aspectes generals de la llei la transparència, l'accés a la informació pública el bon govern i el govern obert i els mecanismes de garantia de la llei i per la vostra informació sabeu que des de ahir, bueno, des del divendres, la guia està disponible a la pàgina web del Municat, a un apartat que es diu Reforma Local, a dins de la transparència. A part de que potser l'escola us, us l'enviarà o us, la, us enviarà el link perquè tingueu eh, la informació amb la documentació de la jornada. Bueno, començant amb els, amb els aspectes generals, Eh, només volia ressaltar definicions que són més importants perquè s'identifiquen amb els tres àmbits més importants de la llei que regula la llei, que són la transparència, l'accés a la informació pública i el bon govern o govern obert. Eh, teniu present, a més, que la llei a l'article 2 dona una sèrie de definicions sobre aquests conceptes i sobre altres. Eh, doncs bé, què entenem per transparència? La transparència és que les administracions locals han de saber transmetre al ciutadà la informació necessària perquè pugui entendre i avaluar la gestió de les administracions locals i així afavorir la seva participació. Això és el que entenem com a publicitat activa. Eh, a diferència de l'accés a la informació, la transparència implica un paper actiu, com ha dit la directora, de tramesa d'informació, l'exerceixi o no el ciutadà. Nostre, però aquí eh, m'agradaria puntualitzar que la llei deixa molt clar que no es tracta només de publicar dades, es tracta de saber transmetre aquestes dades. La publicació de dades, fins i tot un accés de dades, eh, si no està ben estructurada i gestionada, tampoc condueix a una administració transparent, sinó al contrari. Seria com intoxicar-se d'informació, aquesta paraula que està tan de moda i que és tan difícil de pronunciar, que és l'infoxication. Tampoc volem això. El ciutadà ha d'entendre el que se li ensenya. Per tant, la llei estableix i deixa, i deixa clar que la informació ha de ser clara, ha d'estar actualitzada i ha de poder ser avaluable. El segon bloc és què entenem per accés a la informació pública. El dret d'accés a la informació pública és el dret subjectiu que reconeix a les persones per sol·licitar i obtenir informació pública en els termes i condicions que la llei estableix. El paper de l'ens local aquí és merament receptor, per tant és un paper passiu, per això se li diu publicitat passiva. Simplement permet l'accés a la informació amb alguns límits. I finalment, sobre el bon govern i el govern obert, eh, què entenem per això? Són les accions del govern local encaminades a aconseguir un flux d'informació entre el l'administració i el ciutadà, que requeriran, òbviament, un canvi en la forma de treballar i de relacionar-se amb els propis ciutadans. Aquestes accions han de servir per fer un govern responsable, més obert i més eficaç. I, llavors, el ciutadà té dret, amb el bon govern, a conèixer l'activitat dels poders públics i locals, tant polítics com administratius, a controlar la seva actuació i, a més, a exigir responsabilitats per aquesta. Bé, i... Ara que hem definit aquests conceptes, eh, que són els bàsics de la llei, eh, passaria a explicar un dels aspectes que més us interessa i importa als tècnics quan, quan es publica una llei, que és quan entra en vigor. Eh, de vegades, en el nostre dia a dia, o almenys a mi em passa, no, no tenim temps de llegir-nos totes les lleis i ens importa més quan entren en vigor que el seu propi contingut. És a dir, quan m'he de llegir el totxo que m'he imprès fa mesos i que tinc guardat al calaix i, i quan m'he de començar a preocupar. Eh, doncs bé, la llei es va publicar al DOC el 31 de desembre de 2014 i de la lectura de la disposició final quarta eh, veiem diferents terminis per a la seva aplicació i entrada en vigor. La llei entra en vigor al cap de sis mesos des de la seva publicació, és a dir, l'1 de juliol del 2015. Ara, tot així, tot el relacionat amb el títol 2, que és la transparència, i pels ens que integren l'administració local, s'amplia l'entrada en vigor a sis mesos més, és a dir, l'1 de gener del 2016. Però, no obstant això, les obligacions derivades de l'accés a la informació pública establertes entren en vigor l'1 de juliol del 2015 per a totes les administracions públiques catalanes, és a dir, també per a les administracions locals. Com veiem ja, l'entrada en vigor és una mica liu, és a dir, perquè es quedi clar, títol 2, 1 de gener, i la resta, 1 de juliol, és a dir, dret d'accés, 1 de juliol. Eh sobre quan ha de ser l'ens local transparent, el que dèiem, les obligacions compreses del títol 2 de transparència, és l'1 de gener del 2016. Eh, vull enfatitzar respecte a aquestes obligacions que no produeixen efectes retroactius, de manera que la informació que s'ha de donar a conèixer és la que sorgeix quan un cop entra en vigor la llei, a partir de l'1 de gener. Per exemple, si hem de donar informació sobre contractes, actes jurídics, etc., aquests actes han de ser els que s'hagin produït a partir de l'1 de gener del 2016, no abans eh, aquesta és òbvia, òbviament és una interpretació restrictiva de la llei que és més acorde amb, amb, una, amb una també una interpretació d'acord amb la irretroactivitat de les normes però de tota manera la llei fixa una, els mínims vosaltres podeu fer el que vulgueu si voleu donar tota la informació doncs, perfecte, sereu el ente local transparente de l'any perquè complir amb els mínims per mi ja és una feina titànica. Eh, I tornant a l'entrada en vigor respecte a les obligacions derivades del dret d'accés, aquestes en canvi, l'administració sí que ha de subministrar la informació que se li demana abans de l'entrada en vigor, és a dir, abans de l'1 de juliol. És a dir, que si se'ns demana per un contracte subscrit al 2013, nosaltres haurem de donar aquesta informació, però sempre tenint en compte les limitacions que la pròpia llei estableix i les limitacions que la normativa sectorial també Estableix, tot i que sigui un contracte o un acte del 2013. I per acabar amb el tema de l'entrada en vigor, eh, també hem de ser conscients que existeixen altres obligacions contingudes fora del títol 2, que són de l'àmbit de transparència, però que han d'imposar-se en l'activitat administrativa a l'1 de juliol. Per què? Simplement per l'estructura de la llei, perquè l'estructura de la llei diu que el títol 2 entra en vigor a l'1 de gener i aquestes obligacions estan escampades fora del títol 2 i són obligacions de transparència, però que com estan fora del títol 2 i la llei només parla del títol 2, no de transparència, han d'entrar en vigor a l'1 de juliol. Nosaltres hem detectat algunes que aquí teniu com a exemples, però que segur que si llegim una altra cop la llei en trobem d'altres. Eh, la disposició adicional vuitena parla d'informar els contractes al registre públic de contractes i a la plataforma de serveis de contractació pública. La disposició adicional novena d'informar els convenis al registre de convenis de la, de la Generalitat. L'article 57, donar a conèixer els criteris de designació d'un alt càrrec. I l'article 61.3, donar a conèixer de manera anonimitzada les propostes i suggeriments rebuts de ciutadans sobre propostes d'actuació o millora sobre el funcionament dels serveis públics. Aquestes són exemples de, d'accions eh, contingudes de la, dintre de l'àmbit de la transparència però que estan fora del títol 2 i per tant, com deia, que entren en vigor a l'1 de juliol Bé, un tema per a la vostra informació i canviant de tema sobre si la llei ha de ser re desenvolupada reglamentàriament la disposició final eh, tercera eh, de la llei autoritza el govern perquè dicti les disposicions necessàries per, eh, per desplegar-la i potser us pot interessar efectes informatius que a data d'avui el govern de la Generalitat està tramitant tres projectes de decret que estaven actualment en tràmit d'informació pública i pendents d'aprovació del Consell Tècnic que regularan la Comissió de Garantia del Dret a l'Accés a la Informació Pública, el Registre de Grups d'Interès de l'Administració de la Generalitat i el seu sector públic i el Registre de Convenis de Col·laboració i de Cooperació així també l'administració de la Generalitat està preparant les bases d'un reglament perdó, general que desenvoluparà la llei i que esperem que pugui donar llum a molts dels aspectes eh, conflictius o que, bueno, que requereixen interpretació eh, que hem estat bueno, treballant aquests dies per elaborar la guia. Eh, després una altra pregunta que se'n generava a confeccionar la guia és si tots els ens locals, per petits que siguin, Eh, han de complir amb totes i cadascuna de les obligacions que estableix la llei. O existeix alguna excepció per als, menys, als més petits o els que tenen menys recursos? Eh, pot semblar injust que un municipi de 200 habitants tingui les mateixes obligacions que un de gran població, però la llei aquí, eh, lamentablement, no fa cap distinció i, per tant, la resposta a la pregunta és clara i concisa. Sí, la disposició adicional quarta disposa que totes les administracions han de promoure i fer les adaptacions organitzatives procedimentals i de règim intern que calguin per ajustar lliure activitat i complir amb el que estableix la llei abans de la seva entrada en vigor. Per tant, tothom. També és veritat que un municipi de 200 habitants, per seguir amb l'exemple, tindrà menys informació a publicar, però de tota manera el que creiem que costa és la implementació dels sistemes per complir amb la llei que això ho tindrà que fer igual que els altres, encara que sigui per dir que no ha subscrit cap contracte o no ha atorgat cap subvenció. Bueno, no obstant això, la llei sembla que ofereix una sortida a aquest problema i és que l'ENS local pot obtenir la col·laboració de, de les altres administracions per implementar les obligacions. I així eh, l'article 3.3 de la llei proposa dues fórmules, o associar-se, que els municipis es puguin associar entre ells per complir eh, amb les obligacions de la llei, o dos, que la, bueno, fórmules obertes de cooperació amb els ENS supramunicipals o la Generalitat. Després tornarem a aquest article 3.3, al parlar de l'àmbit d'aplicació i per seguir amb aquest suport que, que, obliga, que obliga la llei als ens supramunicipals i a la Generalitat eh, per, per als ens locals, diguem, que especialment els que disposin de menys recursos i capacitat tècnica i operativa, diu la llei, per aplicar la llei, Eh, aquest article 94.1 disposa que la Generalitat ha d'establir un programa de suport a les entitats locals. I això és el que comentava el secretari de Cooperació, que, per tal de donar compliment a aquest precepte, simplement comentar-vos que està eh, el programa de reforma local de la secretaria del Departament de Governació eh, té a la vostra disposició un correu electrònic, que és el que veieu aquí en el, a la presentació, un web i un telèfon per tal d'atendre i donar resposta a dubtes concrets que pugui generar la llei a tots vosaltres i que no dubteu en trucar o plantejar-nos els dubtes que creieu convenients. Bé, canviant de tema i seguint amb els aspectes generals de la llei, hem de parlar ara sobre quin és l'àmbit d'aplicació específic al món local. La llei diu que l'àmbit d'aplicació s'estén a tots els ens locals de Catalunya, l'article 3.1. Per tant, per una banda, trobem els ajuntaments, les diputacions, les vegaries les hem posat entre parèntesis, eh, que també aplicarien el seu cas, les comarques, les àrees metropolitanes, les mancomunitats i les entitats municipals descentralitzades. Així també com els organismes autònoms, les entitats públiques empresarials locals, les societats mercantils locals o ben participació majoritària local o vinculades, fundacions del sector públic local i consorcis adscrits a l'ent local. Per tant, tant administració territorial com institucional i fundacions i consorcis. Eh, davant d'aquest article se'ns plantejava un dubte que significa societats mercantils locals amb participació majoritària local o vinculades. O sigui, què significa aquest o vinculades? Si, per exemple, una societat minoritària local també estava inclosa en el seu àmbit d'aplicació. La nostra resposta davant de la indefinició de la llei 19-2014 i la inexistència de criteri en la legislació de règim local catalana, entenem que l'expressió vinculades ha de ser interpretada de manera restrictiva eh, el tenor literal de la llei també afavoreix aquesta interpretació, ja que utilitza la conjunció, com veieu, o i no i, després de participació majoritària local, cosa que fa pensar en la no inclusió d'aquestes minoritàries dins l'àmbit d'aplicació. Sobre, seguint també amb l'àmbit d'aplicació, eh, i un altre aspecte que ens fa dubtar, Eh, és, eh, perdó, és que l'article 3.1 la lletra D es refereix a que tenen un règim jurídic específic aquelles persones físiques o jurídiques que exerceixen funcions públiques o potestats administratives i presten serveis públics o perceben fons públics per al seu funcionament o per a dur a terme les seves activitats així com les persones físiques o jurídiques que duen a terme activitats qualificades legalment com a serveis d'interès general universal aleshores se'ns va plantejar davant d'aquesta aquest, parrafada que quin, quines eren aquestes persones i quin règim jurídic tenien. Eh, sobre quines són, entenem que són els concessionaris, contractistes eh, o bé les entitats col·laboradores de l'administració que col·laboren amb, el, amb les administracions locals i després sobre el règim jurídic específic, sobre, és a dir, sobre què han de fer. Eh, aquest règim jurídic es basa en el compliment en què el compliment de les obligacions establertes per la llei n'és responsable l'administració la, eh, local és a dir, l'administració responsable serà eh, l'administració local aquest efecte, aquest, aquest aquestes persones contractistes o concessionaris han d'informar a l'administració local sobre les activitats relacionades amb aquest exercici de funcions públiques també aquestes persones diu la llei, han d'informar sobre les retribucions dels seus càrrecs directius quan eh, quan el volum de negoci de l'empresa vinculada superi el 25% del volum general de l'empresa. Per tant, aquest règim jurídic especial, en aquest cas, implica obligacions per amb dues parts. Una part, eh, unes obligacions que han de ser complertes per part de l'administració local, com a responsable davant d'aquestes persones físiques i jurídiques, i les obligacions per part dels contractistes o concessionaris de retre informació davant de l'administració. Finalment, també l'article 3 diu que les obligacions de transparència establertes en el títol 2 són aplicables a partits polítics, associacions, fundacions vinculades, organitzacions sindicals i empresarials i a entitats privades en els supòsits següents. Quan perceben subvencions o ajuts públics de més de 100.000 euros anuals, o si almenys el 40% d'ajuts d'ingressos procedeix de subvencions i ajuts públics sempre que aquesta quantitat sigui de més de 5.000 euros. Per tant, aquí hi ha molt sector privat implicat també. Eh, finalment, com apuntàvem abans, l'article 3.3 eh, preveu que els municipis poden complir amb les obligacions de transparència i accés de manera associada o mitjançant fórmules de cooperació establertes amb els ens locals supramunicipals o amb l'administració de la Generalitat. Si per raons de capacitat eh, o eficiència no poden complir directament. A nosaltres també aquí en aquest punt eh, dèiem, bueno, pensàvem quines fórmules associatives són, perquè la llei parla de fórmules associatives i tenim que tenir en compte també que l'Arsal limita molt el recurs a la, als consorcis i a les mancomunitats que són les fórmules associatives eh, clàssiques. Recordem que la disposició transitoria a onzena de l'Arsal limita la creació de mancomunitats només a aquelles, mancomunitats, a aquelles mancomunitats que serveixin per prestar serveis o fer obres eh, relacionades amb les competències dels articles 25 i 26. Per tant, fórmules associatives per poder per crear eh, fórmules associatives que impliquin creació de mancomunitats o consorcis no les veiem aplicables per complir amb els temes de la, de la transparència. Costa imaginar-se que eh, municipis petits creïn convenient eh, mancomunar-se per, per complir amb això. Però clar, la llei parla d'associar, i associar és això, el que entenem potser és que la, la, la paraula associar no ha estat ben correctament empleada i que referia més potser altres fórmules de col·laboració mitjançant convenis de de col·laboració i que i que a més creiem que tot sembla indicar que si els ens locals més petits o amb menys recursos s'acullen a aquest precepte acudiran a la, a la fórmula segona que és la cooperació que puguin prestar els ens supramunicipals eh, tant diputacions com comarques o la mateixa Generalitat per complir amb la llei. I Eh, com he dit al principi, eh, passarem ara al final bueno, a aquest últim punt, que és la introducció de la problemàtica dels responsables. Si he llegit bé la llei, entendreu per què qualifiquem aquesta matèria de, de problemàtica. I és perquè em sabria identificar algú amb l'article 4 a la mà qui són els responsables de la llei i els seus ens locals, perquè nosaltres ho hem fet i, i ens costava. I aleshores, proposo que ara, abans que l'Elisenda es resolgui més dubtes de responsables, que fem un exercici conjunt i que llegim detingudament l'article 4, que està aquí en el, a la presentació, no sé si el veieu bé, i, i anem apuntant els dubtes que sorgeixin de la seva, de la, de la seva lectura. El punt primer diu els responsables del compliment dels deures i les obligacions establerts per aquesta llei són els alts càrrecs al servei de la Generalitat i de l'Administració Local de Catalunya. El primer dubte és que és un al càrrec local. I després continua. I el personal al servei de l'administració pública en l'àmbit general. Què és àmbit general? Tampoc ho, tampoc ho entenem. I també les persones que determinen aquesta llei en relació als àmbits específics. Què vol dir àmbit específic? Com veiem, no són termes jurídics i, per tant, requereixen d'interpretacions. En aquest primer punt ja ens indica que a l'àmbit local hi ha tres col·lectius responsables. Els al càrrecs, el personal i les altres persones en relació a àmbits específics. Pels tres col·lectius, com hem vist, ens sorgeixen, en sorgeixen dubtes. Els carrers locals, quins són? El personal qui? Habilitats nacionals? Tècnics? Caps d'àrea? Eh, I altres persones d'àmbits específics, què vol dir? Intuïm que són els contractistes, un no, altre cop, i els concessionaris, però tampoc ho diu clarament. I als, eh, no obstant això, l'article 4.2, si seguim la lectura d'aquest article diu que els efectes d'aquesta llei tenen la condició dels càrrecs llavors primer diu el servei de la Generalitat els que estableix la llei reguladora del règim d'incompatibilitats aquí cap, cap problema perquè el concepte del càrrec està clar en la normativa de la Generalitat remet al llistat de l'article 2 de la llei 13 de 2005 de 27 de desembre de règim d'incompatibilitats dels alts càrrecs de la Generalitat i si féssim l'aplicació també a la normativa estatal es tractaria del llistat de la recent llei aprovada 3-2015 de 30 de març, reguladora l'exercici de l'alto cargo de l'Administració General de l'Estat. En canvi, la lletra B diu al servei de l'administració local, als representants locals i els titulars dels òrgans superiors i directius, d'acord amb el que estableix la legislació de règim local. Com dèiem, el concepte del càrrec és aliar a la normativa local, Eh, però la llei intenta limitar la noció del càrrec a l'administració local i sembla que diferencia dos grups per fer-ho, que podríem anomenar, per una banda, càrrecs representatius i, per una altra, càrrecs directius. Eh, de tota manera, a mi també la lectura d'aquest precepte només em genera altres dubtes. Eh, quins són els representants? A més, en quin grau tots? L'alcalde dels regidors, l'alcalde de regidors de la Junta, l'alcalde amb, amb regidors amb delegació, l'alcalde sol, òrgans superiors, quins? L'alcalde, la Junta de Govern, el ple... Eh, els directius locals, també a qui s'està referint, i sobre la determinació de quins són els càrrecs, recordeu que és important per delimitar les responsabilitats derivades de l'incompliment de la llei, perquè hi ha un llistat d'infraccions i un llistat de sancions que poden arribar a destitució del càrrec, multa de 6.000 a 12.000 euros, eh, pèrdua de la pensió indemnitzatòria que tingui dret quan en el mandat o en el moment de cessar el càrrec, inhabilitació per ocupar un càrrec públic. Per tant, l'article 81 fixa unes unes sancions, un règim sancionador que, que és esfereïdor. I després, el punt C, per continuar amb la lectura de l'article, diu que el, eh, tenen, eh, tenen la condició dels càrrecs fer, al servei dels altres organismes públics, a que fa referència a l'article 3, els titulars o membres dels òrgans de govern i els càrrecs directius de dits organismes. Per tant, aquí ja està fent referència, diguem, a l'administració institucional local. I el punt 3 de l'article 4 diu per a la resta de responsables la normativa reguladora de l'organització administrativa ha de determinar amb claredat i precisió les autoritats i els òrgans responsables del compliment dels deures i les obligacions establerts per a aquesta llei. A veure, fixeu-vos que en aquest punt comença per a la resta de responsables. Per tant, és una clàusula de tancament que implica aquesta resta de responsables. Però quins són aquests? La llei també podria ser més específica. Però de la lectura de l'article si ja hem dit abans que hi havia tres grups, un són els càrrecs, que els hem definit a l'article punt 2, l'altre és el personal i l'altre altres persones en àmbits específics, entenem que aquesta clàusula de tancament només aplica als últims dos grups, al personal i a les persones d'àmbits específics. Però això recordem que només és una interpretació, possible interpretació deduïda simplement de l'anàlisi de l'estructura de l'article. I, per tant, Tampoc, bueno, tampoc és massa precisa la llei en aquest punt, ni és fàcil el seu traçiat a, a les entitats locals. Per exemple, quin és en un ajuntament la normativa reguladora de l'organització administrativa? Entenem, en tot cas, que ha de ser una norma amb caràcter reglamentari, per tant, no reconduïble a un codi de conducta, i a partir d'aquí cada municipi pot determinar els responsables on vulgui. Eh, per exemple, creiem el, el reglament orgànic municipal o una ordenança de transparència, eh, en la qual es, prevegui, es prevegin quines són les unitats administratives responsables. Només administratives, però nosaltres fem aquesta lectura i aquesta interpretació de que en aquest punt 3 només és el personal i les persones dels àmbits específics. I en canvi, per la part política, el més raonable és que siguin les, les resolucions que defineixen l'estructura administrativa, és a dir, el cartipàs municipal, les que resolguin el problema dels responsables polítics i la transparència. Per això recomanem, vist el calendari electoral de, que estem ara, és a dir, ara, que incorporeu en els acords relatius al cartipàs municipal les referències que considereu convenient respecte a l'escripció de la matèria de la transparència, si fos el cas, a, a algun regidor. És a dir, a quina regidoria es podria adscriure. És important tenir un compte especialment per determinar la responsabilitat del mateix, ja que si no, recordeu que correspon a l'alcalde les matèries expressament no atribuïdes a altres òrgans per, eh, perquè diu l'article 21.1 eh, lletra S de la llei de bases del, del règim local i per tant si no atribuïu a algun regidor o a algun tinent d'alcalde la responsabilitat en matèria de transparència serà el vostre alcalde el que respondrà i això us ho volíem assenyalar com a tema important i com a recomanació important ja que estem ara en el moment de fer el pas i bé, aquí acaba la meva part moltes gràcies per la vostra atenció i ara dono la paraula a l'Elisenda que continuarà amb les explicacions sobre els responsables i resoldrà els dubtes